Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La Diputació afirma que Palma de Gandia té ja fons suficients per a solucionar el problema de l'Auia. Francisco Martínez presenta els pilars fonamentals del seu programa a presidir la Federació de Falles. Comencem amb novetats sobre la petició de l'Ajuntament de Palma de Gandia d'ajudes a la Diputació per a que subvencione les inversions necessàries per a dotar d'aigua potable al municipi. El president de la Diputació de València, Vicent Mompó, ha concretat que el Pla Obert d'Inversions per als propers 4 anys preveu una inversió a Palma de Gandia d'1.036.000 €, és a dir, 220.000 € més que la dotació del Pla en la passada legislatura. I a això cal sumar la part que rebrà del Fons de Cooperació Municipal. És a dir, entre el 1.000.000 del nou pla per a esta legislatura, els 46.000 € que tenen pendents d'executar i els fons de cooperació, afirma Mompó que Palma de Gandia tindrà inversió de sobra per a realitzar l'obra. Un dels incentius del nou pla obert d'inversions és precisament destinar recursos a la millora del cicle integral de l'aigua. En el cas concret de Palma de Gandia, hem de tindre en compte que la competència en matèria d'aigua és municipal i que, a més, té fondos més que suficients. Si Palma de Gandia vol o no vol invertir estos diners en el que pareix ser el seu principal problema, pues a veure, jo pense, i és obvi que pareix que sí, però això ja és cosa d'ells. Des de la Diputació hem comunicat a l'alcaldessa que el projecte per resoldre el problema de subministrament d'aigua potable té ja el vistiplau tècnic i ara el que estem fent és esperar que el consistori inicie l'expedient d'emergència el més pronte possible. Vistem a l'alcaldessa que siga responsable i se posa a treballar, que és de l'única forma que solucionarà el problema de l'aigua. L'alcaldessa de Palma de Gandia, Paula Femenia, ha respost a aquestes declaracions del màxim representant de la Diputació. Femenia ha explicat que no es pot continuar mantenint esta situació. Amb tot, un municipi sense aigua potable des del mes d'octubre. És per això que ha anunciat que van ja aprovar per part del plenari municipal l'endeutament de l'Ajuntament per a poder atendre esta necessària inversió. El poble de Palma anem a seguir endavant, vull dir, necessitem les infraestructures, no podem seguir en el mateix ritme, és molt costós, estan en el sistema de marratges, al final no és un sistema digne de la xarxa d'aigua i anem a seguir endavant, com ja ho hem fet de primer moment, si no rebem cap ajuda, evidentment el poble de Palma va a endeutar-se. Aleshores, això anem a tirar endavant, tinguem l'ajuda o no la tinguem, però seguirem insistint en un auxili econòmic que crec que mereixem per la situació que estem patint d'emergència. A pocs dies de la celebració de Fitur, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, acompanyat de la regidora de Turisme, Balbina Sendra, mantenia una reunió amb la secretària autonòmica de Turisme, Cristina Moreno. El propòsit d'este encontre era el de consolidar les línies de treball que fins a la data s'estaven duent a terme en matèria turística. També este matí s'ha celebrat la mesa de turisme en el consistori per a informar de les propostes amb les quals acudeix Gandia a Fitur com a destinació turística. Sendra ha assenyalat que l'objectiu en esta fira és captar inversions. D'una banda, les del sector privat, perquè ajuden a generar noves oportunitats, i de l'altra, les d'un públic general que desitgen que invertisca el seu temps a la ciutat de Gandia. El que volem és inversió, invertir, i en este cas no sols una inversió econòmica, que és el missatge que llançarem als inversors i la seguretat que podem tindre al vindre a invertir a Gandia i apostar per la nostra ciutat, sinó la inversió en el temps. Invierte tu tiempo en Gandia, porque lo mejor que tenemos es el tiempo, ¿no? Oliva presenta enguany una oferta turística basada en dos eixos fonamentals, l'oci i l'esport. Els esports nàutics amb la celebració de la Copa d'Espanya Windfall 2024 i la marxa cicloturística Gran Fons Alberto Contador seran els grans esdeveniments esportius que la localitat promocionarà en la Fira Internacional de Turisme la setmana vinent a Madrid. Nosaltres portem Fitur Esports, que és, som el primer municipi, el primer i únic municipi espanyol que anem a Fitur Esports. I bueno, allí anem a presentar pues, la marxa Alberto Contador, anem a presentar també la Windfall junt a Turisme, que la presentarem en Fitur, en la plaça central. Presentarem també el resort d'Oliva Nova
i el cap de setmana, el dissabte, farem unes taules redones en gent d'Oliva, en clubs, associacions, empreses privades d'Oliva, on estarà també Xema Martínez ajudant-nos, estarà també Tamara Ricardo, padelista professional, i bueno, esperem que vagi molt bé i que els grans events continuïn venint a Oliva. Quant a l'oci, Oliva aposta per la gastronomia. El cuiner Pepe Cotaina realitzarà un soup cooking, una mostra d'elaboració de les coques típiques d'Oliva, el divendres al matí. I també els moros i cristians d'Oliva tindran el seu protagonisme amb una desfilada en la mateixa fira. El nou moviment faller que busca liderar la Federació de Fallers a partir de la següent legislatura presenta els pilars fonamentals amb els quals busca millorar la tradicional festa josefina. Més enllà de la idea de germanor entre tots i totes, evidentment aquest projecte faller també hi ha propostes per millorar els actes de l'exercici. Com per exemple la creació d'un pavelló per a les falles, els ciutadans i els turistes, punt de trobada per a tot el món, la recerca d'una ubicació amb major visibilitat i acústica del pregó, posar en valor el Museu Faller i dignificar l'edifici central de les falles de Gandia, o buscar que a l'escenari de la presentació puga tindre més protagonisme les reines i presidents. També el moviment Faller busca la fórmula perquè les condicions per a ser fallera major de Gandia siguin més senzilles, amb la inquietud de poder fer-ho més accessible a totes les falleres de la ciutat, a més d'incentivar la compra d'indumentària i complements al teixit empresarial de Gandia associat a Ascoinga. Tenim uns puntals, uns barco insígnia, que puga ser el concepte de muntar un pavelló faller en el que puguen accedir totes les comissions abans de les desfiles, on puguen estar esperant-se i que la climatologia no sigui un condicionant com ha sigut fins ara. Si fem un acte, tindré una carpa, poder fer l'acte sense tindre que dependre d'improvisar en l'últim moment solucions conflictives. També pensem en el que n'hi ha que recuperar un poquet la bona relació en el món faller i intentar evitar tots aquests moments tan convulses que hem tingut i aquests problemes que ens han portat a aquestes situacions. El màxim referent del món faller jo entenc que són les falles majors i el nostre pensar és que volem fer que sigui accessible a les falleres, a qui vulgui ser fallera major, donant ajudes per al tema d'indumentària, com els actes que són més pesats econòmicament per de cara a una feina major. En si, el grup encapçalat per Francisco Martínez és un conjunt de persones relacionades d'una o altra forma amb el món de les falles, amb diverses inquietuds i compost, tant per gent veterana com a persones joves. Tots amb un objectiu comú, treballar per un consens i per la igualtat entre les diferents comissions de les falles de Gandia. Nosaltres som del pensar de que tot moviment, tota acció necessita una base i una aportació de fora. Entonces hem basat el nostre projecte en una base de gent que portem temps a la Junta, que som una octava part dels que van, i la resta de gent nova, gent jove, però que tinga una trajectòria en el món faller. L'equip està muntat pensant en quina activitat pot desenvolupar cada un dels membres des de la seva professió i des de les seves inquietuds. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Cap de setmana de competicions on el club de futbol Gandia visitarà el diumenge el camp de la Celadilla per enfrontar-se al club deportivo Utiel. A les 12 del migdia, el conjunt blanquiblau porta 5 partits sense conèixer la derrota, 3 victòries i 2 empats, i buscarà la sisena ocasió sense perdre i, és més, intentar buscar aquests 3 punts que li donen vida en la taula classificatòria i que facin superar al rival d'este cap de setmana. També en la resta de competicions futbolístiques, en Lliga Comunitat, la Unió Esportiva Tavernes juga front al CFI Alacant el dissabte a les 5 de la vesprada i el Club Esportiu La Font en Primera Federació s'enfronta al Benigànim també dissabte, però a les 4 i quart de la vesprada. Ja en bàsquet, el primer Unis pel Bàsquet Gandia es desplaça fins a Novelda per enfrontar-se al colista del grup B de la Lliga EVA, el club bàsquet Jorge Juan. Serà el diumenge a les 7 de la vesprada en el pavelló La Magdalena. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports.
comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.